Bona tarda a tothom. Agraïm en primer lloc la seva assistència. Un dia treballat que ho entenc, i que potser ja fa la plaça de més. En qualsevol cas, creiem que és mal estar aquí. L'any passat vam començar des de l'Arxiu Municipal una tasca que em sembla interessant, que és recuperar llibres que hi havia antics, que poden tenir una significació especial. Darrere vam començar pel llibre de la cadena. Estudiar-lo per donar una mica a conèixer el que és el seu contingut i digitalitzar-lo d'alguna manera per donar-lo a l'abast de tothom. I com a continuació d'aquella tasca en guany s'ha seguit amb el llibre verd. Li agraïm al senyor, al doctor Ezequiel Gor, la seva presència aquí, el seu treball. Jo diria que també feia des que està jubilat, que no quan estava en actiu, no perquè quan estigués en actiu tingués poca feina, sinó perquè ara diria que se li fan abusant de la seva amabilitat, la qual sincerament he de dir que s'agraeix, se li fan molts encàrrecs d'aquest vici sobre la marxa, i que en qualsevol cas, doncs bé, en aquest cas en concret, d'alguna manera la seva xerrada, la seva conferència n'hi ha sobre el contingut pròpiament, el llibre verd. El llibre verd, com vostès saben, en definitiva és un llibre de compilació, no és un llibre que tingui un contingut propi, el que fa és recollir aquells privilegis, aquelles concessions que es concedien a Reus des de finals del segle XII fins a la segona meitat del segle XVII. Els privilegis com a tals s'han individualitzat evidentment en el seu document i eren otorgats pel monarca, normalment pel temps de l'època. Tenien un document propi que era on quedaven instrumentalitzats, que quedava l'autoritat d'aquest document en el comú, que avui és l'Ajuntament, i aquests documents s'anaven compilant, com deia, en aquest cas en un llibre, en el llibre verd, en el llibre de privilegis de Reus, i es compilava aquí a fi efecte que fos més manejable la seva consulta i el seu portal d'aquí cap allà quan convingués. Jo diria que el que és pròpiament el contingut del llibre és bastant desconegut, no sé si s'ha fet mai un estudi en profunditat, probablement el senyor Gor és el primer que fa una aproximació seriosa i profunda, i per tant és el que ara en la seva conferència s'hi ha voltat d'aquest tema. Per tant, agrair al senyor Gor la seva assistència i endavant. Gràcies. Molt bé. Bé, bona tarda. Te sent, no? Sí. A l'edat mitjana i a l'edat moderna, les poblacions compilaven el seu dret local amb llibres, uns volums que normalment enquadernaven amb les tapes verdes o amb les tapes vermelles, i es coneixien per això, el llibre verd o el llibre vermell, o bé per altres noms, per exemple el llibre La Cadena de Reus se'l coneix així per la cadena que el tanca. Per tant, i això passa també amb altres poblacions que també hi ha llibres semblants i el nom sempre és en funció de la coberta del llibre. Sovint es tractava de cartularis que recollien tots els privilegis o molts dels privilegis d'una població i moltes vegades també incloïen les ordinacions. Aquests llibres en compilar tot el dret local doncs, facilitaven la seva consulta i facilitaven la seva utilització si calia doncs, anar en processos o en qualsevol causa judicial. No? A Reus, a banda del llibre de la cadena que compilava les ordinacions locals, va tenir també el llibre verd, el que podeu veure a la vitrina aquí al vestíbul, no? Per tal de recollir els privilegis i altres documents importants de la ciutat. No és un llibre exclusivament de privilegis, com és habitual, sinó un llibre en què a més doncs, hi ha sentències, concòrdies i altres tipus de documents que anirem veient. D'entrada, però, definim breument què entenem per privilegi. L'edat mitjana, el dret no s'entenia com avui, és a dir, el dret és igual per tothom, sinó que les diferències socials es legitimaven pel dret, per les normes jurídiques, i en aquest marc el privilegi venia a ser una llei privada, una llei que beneficiava a una persona, a una comunitat, una entitat, de manera particular.
si voleu saber els detalls d'aquest llibre, quantes pàgines té, els nombres d'escrivans, etc., aquí fora ho podreu veure al plafó que ho explica. En tot cas, jo el que comentaré serà el contingut del llibre. Aquesta compilació sembla que es va iniciar el 1567 i recull, bàsicament, documentació dels segles XVI i XVII, ja que en transcriu ben poca d'anterior, tot i que el document més antic que recull és la carta de població de 1168, per tant, un dels primers documents de la ciutat. El fet de que hi hagi documents tan antics entremig no és res estrany, perquè aquests documents al segle XVI i XVII se seguien utilitzant per demostrar els drets. Per exemple, la carta de població de 1168 surt esmentat en un dels judicis que hi ha al llibre verd. El contingut del llibre, podem dir doncs, que va tenir vigència fins al decret de Nova Planta, fins a principis del segle XVIII, però tot i així hi ha algun document que encara podríem dir que és vigent. Per exemple, el de la compra d'aquesta casa en què estem ara, és en aquest llibre. Bé, el llibre verd, en compilar els documents més importants d'aquella època, tot i que són doncs, només textos jurídics, tenen un gran valor per poder estudiar, per poder conèixer avui la societat reusenca del segle XVI i XVII. Un període que està poc estudiat i que, per tant, encara ens és bastant desconegut. En tractar d'una compilació de documents varis, malgrat el caire jurídic que tenen tots, en aquesta xerrada només en comentaré alguns, evidentment són 270 pàgines, si recordo malament, de documents, en comentaré alguns, però sempre emmarcant-los al seu context històric per tal de que en el possible es puguin fer entenedors. El llibre s'inicia amb un privilegi del rei Joan II de 1474, pel qual la vila podia imposar taxes sobre el pa, sobre el vi, sobre la carn i altres productes de consum. Aquest tipus de privilegis són freqüents a la mitjana i sempre es concedien per períodes de temps determinat, 10, 20, 30 anys, i sempre, o normalment, per pagar coses puntuals, per exemple, la muralla. Les obres de la muralla arreu es van pagar a partir d'aquest tipus d'imposicions. Però en aquesta ocasió és diferent. En aquesta ocasió el rei concedeix el privilegi de manera perpètua, perquè Reus pogués cobrar sempre aquestes taxes sobre les viandes. I estableix una condició per cedir-la. I és que Reus, a canvi, havia de fer un donatiu de 300 lliures destinades al llegat piadós de la reina Joana, que havia mort 6 anys abans, el 1468, un llegat que anava destinat a l'ornament i la fabricació del braç de Santa Tecla. Per tant, Reus va pagar a continuació 300 lliures pel braç de Santa Tecla. I les va pagar perquè el tercer document d'aquest llibre és l'època, és a dir, el document que reconeix el pagament d'aquestes 300 lliures. Per tant, Reus va pagar part del braç de Santa Tecla. Bé, el document següent és una concòrdia entre la vila i el capítol de Canonges de Tarragona, signada el 16 d'octubre de l'any 1543. Abans de parlar-ne i destacar la seva importància, cal dir alguna cosa del perquè d'aquesta concòrdia. Mireu, la senyoria feudal de Reus, des de feia segles, des del segle XII, era en mans del canonge Cambrer de Tarragona. Però aquesta dignitat canonical va desaparèixer el 1539 i va desaparèixer, per estrany que us pugui semblar, per un fet passat alguns anys abans i en un lloc bastant llunyà. A Roma, el 1527. Aquest any,
hi va haver el cèlebre saqueig de Roma per les tropes de Carles I i van empresonar el papa. Quan era a la presó de carceller tenia un noble català que es deia Felip de Cervelló. Bé, Felip de Cervelló va tractar molt bé el papa i el papa va quedar content d'això i li va dir que en agraïment li concediria la mercè, una mercè, el que volgués. Felip de Cervelló va fer via diu, com que tenia un fill sacerdot, va dir que volia que el seu fill li concedigués la cambreria de Tarragona, per tant, la senyoria de Reus, i que amb ell li donessin la senyoria de Reus directament. O sigui, Reus es dividia en dos bocins, una part pel cambrer, pel fill, i l'altra part com a senyor laic, pel pare. Amb la condició, a més, de que el pare, la seva part, la podia vendre, la podia heretar, podia fer el que volgués. Per tant, la separàvem completament de l'església. Bé, esclar, el papa va accedir amb tot. I, esclar, ja us podeu imaginar que quan la notícia va arribar a Tarragona, doncs la tempesta que hi havia a la catedral va ser immensa, no? També a Reus, evidentment. L'enfadament que hi va haver va ser molt gran, perquè el papa, sense encomanar-se a ningú ni preguntar res a ningú, va i regala Reus, així, les bones. Bé, no entro a comentar els detalls del que va passar en aquest moment, és bastant llarg, però només dic que els plets per aquesta causa van arribar fins al 1539. I en aquest moment, doncs, Felip de Cervelló doncs, se va haver de contentar amb una paga simbòlica i va perdre la senyoria, i la cambreria va desaparèixer com a tal. O sigui, tot el que era de la cambreria fins aquest moment va passar a mans del capítol de la catedral. Per tant, el nou senyor feudal de Reus, a partir d'aquest any, era el capítol de Tarragona. I si era el capítol, ho era l'arcabisbe. Mentre ho era el cambrer era senyor i l'arcabisbe era senyor eminent, era una altra cosa, a banda. Però a partir d'aquest moment, l'arcabisbe es converteix en senyor directe i eminent de la vila. Clar, canvia radicalment la posició de la senyoria, i això vol dir que en aquest moment s'enceta un altre plet entre Reus i els canonges de Tarragona. Perquè els canonges de Tarragona no volien respectar els privilegis que tenia Reus fins aquest moment i que tots els cambrers havien jurat respectar. Això va moure un plet que es va solucionar el 1543 i que recull aquí el llibre verd. És una concòrdia molt important perquè posa fi a aquest plet pel qual els canonges reconeixen, diuen, els privilegis, les immunitats, les llibertats i les franqueses dels reusencs. I a més em millorava el tracte. Per exemple, doncs, a partir d'aquest moment hi ha censos que no caldrà pagar-los o caldrà pagar-los en una proporció menor. Entre els diferents punts que es tracten, doncs, també surt el tema de com s'havia de fer el jurament del nou senyor a la vila, etc. Sobre el nou jurament del senyor en parlarem després bastant. Bé, el següent document és un trasllat de 1553 d'una sentència bastant més antiga, del 1350. Una sentència que, segons s'especifica expressament, diu el llibre que l'original es guardava a l'arxiu de la Casa del Consell de Reus, vaja, el que és avui l'arxiu municipal. Aquest privilegi diu que els ciutadans de Tarragona no poden ser torturats. És possible que a mitjans del segle XVI s'hagués donat algun cas de tortura i d'aquí el trasllat d'aquest document, de l'actualització d'aquest document. També ho fa suposar el fet que en aquest mateix moment, el 1550, aquest any en què es fa aquest trasllat, l'Arxiu de Reus conservi un parell de documents més també sobre el dret que tenia la gent del camp, homes i dones, a no poder ser torturats.
El document que segueix és una sentència donada per la Reial Audiència de Barcelona sobre el juí de prohoms de Reus, és a dir, sobre el privilegi que tenia la vila de poder jutjar els delinqüents i fins i tot els criminals. El juí de prohoms tenia autoritat sobre tot el terme de Reus i això incloïa les viles de Castellbell i del Muster, perquè llavors també pertanyien al terme de Reus. Aquestes viles pertanyien al terme de Reus perquè quan es van formar, quan van néixer les dues viles, ho van fer dins del terme de Reus. Si el terme de Reus apareix a mitjan segle XII i aquestes viles no apareixen fins a finals de segle XII i dins el terme de Reus. Per tant, formen part de Reus. Però Castellbell i el Muster, tot i que durant l'edat mitjana van tenir el seu propi comú, el seu propi batlle, mai van deixar de pertànyer al terme de Reus. Però sí que moltes vegades doncs, van intentar sortir i hi va haver molts plets al llarg dels temps sobre aquest tema i aquí al llibre se'n veuen uns quants, no tots, però se'n veuen uns quants d'aquests plets. La sentència que he dit ara de 1577 que trobem al llibre verd és precisament per reformar el dret del batlle de Reus i del juí de prohoms d'actuar tant a Castellbell com al Muster. Bé, com he dit sobre la relació de Reus amb Castellbell i el Muster, al llarg del temps hi ha hagut molts plets, molts. I aquí al llibre n'hi ha alguns d'aquests plets. Per exemple, resulta molt interessant un document que inclou de 1424 que el van copiar el llibre el 1576 darrere una rúbrica molt expressiva. Diu que l'un Muster i Castellbell sí en terme de Reus. Ho deix ben clar el títol, perquè no hi haguessin dubtes del que deia el document a sota. El document va ser una mena de fogatge, és a dir, un llistat que recull el nom de tots els caps de casa de les tres poblacions. I això ens permet saber que en aquell any de 1424 a Reus hi havia 257 caps de casa, mentre que al Muster n'hi havia 8 i a Castellbell n'hi havia 10. O bé encara un altre document de 1672, quan per raó d'una sentència sobre la pretensió de Castellbell de no pertany a Reus, una sentència que donava la raó als reusencs, els jurats de Reus, els consellers i altres persones es van reunir aquí a la casa de la vila i, diu el document, muntaren a cavall i a toc de trompeta van marxar cap a Castellbell i van arribar davant la porta de la vila, que especifiquen la porta que hi ha mirant cap a Reus, que quedi clar que tot era de Reus aquí. Allí a la porta van trobar el batlle i els jurats de Castellbell, que és clar, en virtut de la sentència van haver de donar possessió de la vila als jurats de Reus. A Castellbell i al Muster se'ls esmenta encara amb altres documents d'aquest llibre. Un del 1593 fa referència als pesos i mesures que es feien servir a les poblacions. Bé, si volien afinar els pesos i mesures havien de vindre a Reus. El document especifica que això només ho podien fer els mostassars de Reus, o sigui, doncs, els guàrdies urbanos, per dir d'alguna manera, per entendre'ns, del moment de Reus. Hi ha altres documents que es refereixen doncs, als drets dels batlles de Reus a tenir delinqüents que es poguessin trobar dins el terme de Castellbell o del Muster i que els havien de portar necessàriament als presons de Reus i que només podien ser jutjats pel juí de prohoms de Reus. Bé, tant Castellbell com el Muster no es van poder alliberar de Reus fins ben entrat al segle XIX, a mitjan segle XIX. Ara bé, el document més extens que trobem al llibre verd és el referent a un plet pel molí de Sencelles. Ocupa des de la pàgina 54 a la 131, és a dir, 77 pàgines del llibre. De què anava aquest plet? Bé, l'any 1537 Reus va comprar un molí fariner a Constantí,
Disposar d'un molí era molt important a l'època, perquè el pa era un dels aliments bàsics. De fet, Reus amb anterioritat ja havia fet servir altres molins, com el de la Riera de Maspujols, el terme de l'Aleixar, o bé un altre a Mascalbó, encara que aquest, doncs, amb poca aigua no van tenir molts problemes de funcionament. Bé, a partir d'aquest moment, de 1537, tots els reusencs havien d'anar a moldre el blat a Sencelles. Però des del primer dia van tenir problemes. Els de Castellvell i els del Moster no hi volien anar. I això, doncs, els va obligar a amenaçar-los amb multes si no anaven a moldre a Sencelles, o bé a prohibir-los l'entrada de blat de farina si aquest blat, aquesta farina procedia d'altres molins que no fossin el de Sencelles. Bé, per tot això és el problema menor que van tenir. Reus va comprar el molí a l'arquebisbe Guillem Dòria per 1.100 lliures. Però resulta que hi havia interessos de tercer, els d'Escaladell. La propietat del molí era de l'arquebisbe, però el senyor directe del molí era Escaladell. Per tant, hi havia uns drets entremig que s'havien de respectar. Els cartoixans, doncs, com que tenien drets no sobre aquest molí, sinó sobre els molins del Camp de Tarragona en general, no van acceptar aquesta venda fins que ells no cobressin unes quantitats que tenien pendents i que llavors van exigir els de Reus per ser els que ho van comprar. Evidentment no hi va haver acord. Primer, els representants de Reus van anar a Tarragona a negociar amb el representant d'Escaladell, no es van entendre. Després van anar directament a Escaladell a parlar amb el prior, però res, tampoc se van entendre, i el plet va acabar a Roma, on els reusencs van tenir la sort de tenir un bon procurador, mossèn Francesc Robuster. El teniu dalt a la galeria de fills il·lustres. El Robuster, l'any 1538, va aconseguir una butlla de Pau III, per la qual, doncs, va nomenar uns àrbitres per aquesta qüestió, l'abat de Santes Creus i els priors dominicans de Tarragona, perquè arbitressin el plet que portaven sobre el molí. La mateixa butlla confirma la compra del molí per part dels de Reus i l'obligació que tenien aquests de pagar un censal a l'arquebisbe. Però també la mateixa butlla diu que caldrà establir quins són els drets reals que hi tenia Escaladell. L'extensíssim document del Llibre Verd és, doncs, aquest plet que s'allargà per alguns anys, fins al 1544. La sentència final confirmava la venda per 1.100 lliures i l'obligació dels reusencs a pagar 5 lliures a la cartoixa d'Escaladell cada any per la festa de Sant Miquel de setembre, perquè la sentència reconeixia que Escaladell era el senyor directe del molí. Confirmava que havia de pagar un censal de 55 lliures anuals a l'arquebisbe i que, a més, Reus tenia l'obligació de mantenir net i en condicions el molí. Bé, malgrat tot aquest plet i tot l'enrenou que va portar, Reus va poder fer servir el molí, va fer treballar aquest molí durant tot aquest temps i, fins i tot, en alguns moments, el molí funcionava dia i nit. Reus va posseir aquest molí durant més de 300 anys, fins a l'any 1859 que el va vendre. Actualment encara es conserva l'edifici, tot i que modificat. I a Constantí se'l coneix com el molí de Reus. Reus ha tingut algun altre molí, com el de Monterols, conegut com el molí de la Vila i construït el 1702, prop de la boca de la mina. L'edifici del qual encara existeix, i a prop hi ha el molí de Baix, que, malgrat avui està enrunat, conserva, tot i males condicions, la fumera que van fer al segle XIX, quan van adaptar la maquinària de vapor al molí. Després d'aquest extens document, el llibre n'inclou tota una sèrie de documents més breus, però interessantíssims, per conèixer el costum i el cerimonial que s'observava a l'entrada dels senyors feudals a la vila. És a dir,
com que tracta el segle XVI i XVII, doncs, l'entrada dels arcabisbes. Perquè per prendre en possessió de la vila calia primerament que el senyor jurés els privilegis de la vila. El llibre verd també recull l'entrada dels diversos governadors del camp, és a dir, els oficials de l'arcabisbe, en aquest cas, perquè en entrar a la vila també havien de prestar el jurament i guardar els privilegis. Una mostra de com es feia el jurament pot ser el que va fer l'any 1591 l'arcabisbe Joan Terès, que va jurar guardar inviolablement i fer guardar inviolablement a tots els seus oficials i ministres tots els privilegis, llibertats, constitucions, ordinacions, concòrdies, capitulacions, usos, consuetuds, franqueses i immunitats, pràctiques escrites i no escrites de la vila de Reus. I no s'acaba aquí encara tot el que va jurar. I molt assenyaladament respecte al privilegi del juí de prohoms. I encara que també nomenaria, quan correspongués, el nou jutge local de la manera acostumada. I a més, encara va jurar totes les coses que contenien els juraments dels anteriors arcabisbes. A partir de 1545 va ser el primer arcabisbe que va jurar, perquè anteriorment, com he dit, el senyor de Reus era el cambrer. A partir d'aquest moment, quan se parla de l'arcabisbe, es parla als documents del baró i senyor de Reus. La paraula baró s'utilitza a partir del segle XVI amb molta freqüència. Cal remarcar com el jurament que es feia era extremadament ampli, ja que també incluïa fins i tot el dret del costum no escrit, no només de tot allò escrit, sinó també de tot allò no escrit. Bé, com s'ha dit sempre, a Catalunya el costum era llei, i el dret del costum, o dret constitucional, com passava el llibre La Cadena, només es recollia per escrit i es compilava quan es presentava algun problema. I llavors calia deixar-ho ben establert o si calia fer alguna modificació d'alguna cosa. El costum, precisament per ser costum i per saber-ho tothom, no s'escrivia. Aquest jurament de l'arcabisbe, com també el del governador del camp, anava acompanyat d'un cerimonial ben establert pel costum. Veiem també una mostra. El cas de 1612, com va prendre possessió l'arcabisbe Joan de Montcada. Primerament es presentà a la vila el procurador de l'arcabisbe per tal de prendre en possessió. En arribar a la vila el procurador, els jurats primer li comentaren la bona disposició que tenien de rebre el nou arcabisbe i jurar fidelitat al senyor. Però abans de fer això, li demanaren de veure els papers que portava que provaven que tot això que deia el procurador era veritat. El procurador ja portava els papers preparats i els va deixar. Eren 6 documents: la butlla de la col·lació de l'arcabisbat, la butlla ad populum, les executorials de la Reial Audiència, les lletres certificadores del capítol de Tarragona, la procura del procurador i la procura del governador. És a dir, tots els documents que demostraven que l'arcabisbe que havia de prendre possessió era legal, vaja. Els jurats ho van trobar tot correcte, tret d'una referència a Castellbell i al Moster, que no diuen què és, però ho van rectificar. Es corregeix immediatament i després tots junts surten de la casa de la vila, d'aquí, i van cap al portal de Sant Pere, és a dir, l'actual carrer de Sant Pere Apòstol. I per allí van sortir fora muralla, van seguir el que avui seria el Raval fins a la plaça del Sang, i allí, davant del portal de l'hospital, per tant, al començament mateix del carrer, on hi ha els fonaments de la torre, hi havia parat un altar. Un altar que normalment hi havia un Sant Crist, dues espelmes i un missal. Fins i tot amb els detallats aquests, la documentació deixa molt clar què hi havia d'haver a cada lloc. I allí, d'acord amb els documents que havien rebut, els jurats donaren possessió de la vila al procurador i li prestaren sagrament i homenatge de fidelitat.
Ara, això sí, després del procurador jures els privilegis de la vila, abans no. Bé, aquest acte es va fer el 15 de setembre de 1612 i poc més tard, el 4 de desembre següent, va fer l'entrada solemne a la vila el nou arcabisbe i baró, Joan de Montcada. També aquí van seguir un cerimonial marcat pel costum. A veure, breument. El dia de l'entrada de l'arcabisbe, en saber a la vila que l'arcabisbe ja s'apropava, els jurats, acompanyats dels prohoms de la vila i de la soldadesca, especifiquen, van sortir de la vila i van anar a trobar-lo a l'entrada del terme de Reus. I allí, l'arcabisbe, que arribava amb una carrossa, va baixar de la carrossa i va pujar a cavall. En aquest moment, els jurats van besar la mà de l'arcabisbe i van pujar també a cavall i el van acompanyar fins a la vila, sempre seguint un ordre protocolari estricte. Primer marxava l'arcabisbe, acompanyat a mà dreta pel jurat en cap, o sigui el que avui en diríem l'alcalde, no? I a l'esquerra el jurat segon, i així tota la comitiva, amb un ordre ben establert. Van arribar a l'església de la Sang, on hi havia preparat un altar amb un missal, i allí l'arcabisbe va fer el jurament acostumat. Per tant, tot allò que he llegit abans i que no cal repetir. A continuació van marxar tots cap a l'església de Sant Pere i després van acompanyar l'arcabisbe a la casa que havia de servir de residència, on diu se li feren les festes, però no diu quines. No ho diuen, però és molt possible que l'entrada de l'arcabisbe a la vila anés precedida dels balls i en tot cas seria rebut també per una multitud de veïns. En aquest cas no ho diu, però amb altres entrades d'arcabisbe sí que parlen de la multitud de gent que l'envoltava. El que sí que especifica aquest text és que la vila no li havia de fer cap donatiu a l'arcabisbe per aquesta ocasió, i si li donava alguna cosa ho faria voluntàriament, no perquè tingués l'obligació. Ho deixaven clar que en fi, que donaven el que convingués, però perquè volien donar-li, no perquè tinguessin cap obligació. També, quan l'arcabisbe havia d'anar a l'església, els jurats i els prohoms de Reus l'acompanyaven i sempre seguint el protocol estricte. Per exemple, al seure als bancs de l'església també hi havia estipulat quins bancs i com havia de seure cada un. Finalment, quan l'arcabisbe marxava de la vila, l'acompanyaven seguint el mateix protocol fins a la sortida del terme. I un detall final, i penso que important, perquè de fet també ho podem considerar un privilegi. Es remarca especialment i diverses vegades en aquest text que els jurats, en acompanyant l'arcabisbe, sempre portaven el cap cobert. És a dir, davant del senyor no es traien el barret. Vaja. El llibre verd, a més de les entrades dels arcabisbes, com he dit, també recull l'entrada dels governadors del camp, que seguien un protocol semblant, encara que no fos tan solemne, i que no repeteixo, perquè es repeteix si fa o no fa aquesta mateixa cerimònia. Un altre conjunt de documents recollits en aquest llibre tracten de la compra de la casa de la vila, és a dir, d'aquesta casa on som ara, l'any 1576. Anteriorment, la casa del Consell, o casa de la vila, era al mig de l'actual plaça de les Pescateries Velles. I era almenys des de la segona meitat del segle XIV. Era una casa petita, porticada i amb grans finestrals. Ens la podem imaginar com un petit edifici gòtic. Un edifici que van tirar a terra el 1852, el moment que van fer les pescateries actuals. La plaça actual. Bé, en créixer la vila al llarg del segle XVI, aquesta casa, esclar, es va fer insuficient per les necessitats del Consell i els hi va caldre comprar una de més gran. La nova casa havia de ser el Mercadal, perquè en aquesta època, que la vila encara era emmurallada, tot cabia dins el tomb de Ravals, no? Per tant, el Mercadal era el centre de la població. El 1575, la casa que volien comprar no era una casa qualsevol de la plaça, era una casa gran, porticada, i sembla que amb un cert aire de noblesa,
si més no a jutjar pels fragments del portal que es conserven al museu. La casa llavors era propietat d'un donzell, Miquel Jové de Sarra, i la venia per 1.100 lliures. Però, a més de les negociacions, algú es va avançar al jurat i va comprar la casa. Sí, aquest algú era un botiguer de teles que es deia Jeroni Sarobé. Bé, aquest cognom probablement us sonarà. Era el fill de Domènec Sarobé, l'arquitecte que va acabar a Sant Pere i el Campanar. Bé, els jurats, esclar, no es van conformar amb quedar sense la casa i ho van negociar amb el nou propietari, fins que, uns mesos més tard, al març de 1576, Sarobé va estendre un document, curiós, tot sigui de pas, perquè aquest document no és la venda de la casa a la vila, sinó reconeixent que la casa era de la vila, a la inversa. I a continuació, doncs, Sarobé va rebre els 1.100 lliures que havia invertit. Al final, doncs, la vila es feu amb la casa, pagant el mateix preu que l'havien venut l'any anterior. Bé, és una forma bastant recombolesca que fa pensar que aquí hi va haver moltes coses. No estan documentades. Bé, sabem que quins eren els veïns que tenia aquesta casa i per això també sabem que aquesta casa no era cantonera com ho és actualment. Sabem que pel costat del carrer de les Galanes confrontava amb la casa del paraire Francesc Gibert, per l'altre, per tant, aquí on som ara, en aquest espai, hi havia la botiga de Joan Ribes i la part de darrere la casa d'un pagès que es deia Pere Castellví. Mentre per davant donava la plaça i per darrere doncs, completament en Pere de Castellví. Bé, aquesta casa, tot i ser més gran, no era suficient encara pel que necessitaven i llavors va caldre comprar la casa del costat, per tant, la casa de Francesc Gibert, pel carrer de les Galanes. No? Aquesta casa no devia estar tan gran com la primera perquè va costar la meitat, 510 lliures. Ara bé, aquesta casa no era lliure de càrregues, hi havia un censal que llavors va haver de pagar l'Ajuntament durant alguns anys, fins al 1581 que el va eliminar. A partir de 1600, les dues cases es van transformar, tant internament com externament, convertint-se en un sol edifici i fent la façana que, amb moltes modificacions i ampliacions, és la que veiem encara actualment. Bé, entre els documents, diguem-ne menors que s'inclouen al llibre verd, hi ha algunes clàusules testamentàries que afectaven la vila, com la de mossèn Pere Aragonès, que deixava els seus béns a una parenta i que després, quan morís la parenta, calia que es vengués tot el patrimoni i amb això fer un censal a favor de l'estudi de l'hospital. I aquí la relació amb l'Ajuntament i aquí la relació en què consti el llibre verd. I és que Pere Aragonès havia dirigit l'estudi de Reus durant 8 anys. Un altre testament, el d'Antoni Salelles, de 1507, consta el llibre perquè va instituir marmesors el jurat en cap. I el prior, per tant, també era un afer municipal. Aquesta persona va deixar el seu patrimoni per pobres i per misses. Per misses va deixar per 1.000 misses, 200 de Sant Pere i 800 de Sant Francesc, especificant que això era pels seus pecats. Per tant, i per assegurar-se que això es complia, que es feien les 1.000 misses, va deixar establert que els marmesors només podien pagar les misses de 50 en 50 i un cop realitzats. Perquè si no, corria el perill que no es fes. Bé, n'hi ha d'altres, El de Joan Pucurull, de 1581, ho va deixar per casar donzelles. En primer lloc, les donzelles pobres de la seva família. I, si no n'hi havia cap, per les de Reus. Per tant, també era una altra qüestió que implicava també l'Ajuntament. Bé, acabo, acabo. Hi ha encara altres documents, però per acabar destaco únicament el darrer
que va recollir el llibre. Es tracta d'un altre document important per la vila, una concòrdia signada entre Reus i l'arcabisbe Joan de Montcada el 1621. Era una solució d'una controvèrsia que s'havia allargat també durant molts anys, almenys des de 1609, i novament feia referència a aspectes de jurisdicció del batlle de Reus sobre Castellbell i Almoster. El salari del batlle, del seu lloctinent, el manteniment de la presó, qui havia de mantenir la presó, era també un detall important. Una concòrdia que, com la de 1553, doncs va ser confirmada pel papa. Bé, acabo. El llibre verd s'ha conservat fins a l'actualitat al Museu de Reus i malauradament ha estat sempre molt poc consultat. Actualment, i a l'espera que el llibre passi a l'arxiu municipal, l'arxiu ha digitalitzat aquesta actuació permet posar-lo a la xarxa i permetrà tenir a l'abast de tots els investigadors, amb la qual cosa permetrà augmentar les consultes i, en definitiva, millorar el coneixement de la història de la ciutat. Bé, res més, ho deixo aquí. Gràcies. Molt bé. Santiago, moltíssimes gràcies. Avui podem, de part del senyor alcalde, que no ha pogut ser aquí, ens ha demanat que l'excusem una ampolleta de vermut de Reus, et demanarem també, sisplau, que ens signis el llibre d'honor de la capital de la cultura catalana que fem firmar totes les personalitats que van passant per aquí. Jo soc molt personalitat. Jo soc molt de personalitat. I tu ets una d'elles? Jo soc molt de personalitat. Sí. Evidentment que sí. Perquè la veritat és que avui tots podem dir que coneixem una miqueta més de la història de la nostra ciutat i això jo crec que no té valor. Per tant, moltíssimes gràcies, Ezequiel. I gràcies a tots vosaltres també per acompanyar-nos. Doncs moltes gràcies i que acabi de provar la diada de Sant Jordi. Gràcies. Gràcies.